Encara que som a la tardor, les temperatures es fan semblar que estem a una continuació de l'estiu. I per tant, encara ens venen de gust algun plat fresquet. Avui farem tàrtar de gambes. Per a 2 persones farem servir 1/4 quilo de gamba pelada, una mica de cibulet, unes cullerades de maionesa, salsa picant, que també podria ser tabasc, el suc de mitja llima i una mica de raspadura de la pell, sal i pebre blanc, i per acompanyar farem una gelatina de suc de tomàquet amb 125 mil·lilitres de suc de tomàquet i 2 fulles de gelatina. Posarem les 2 fulles de gelatina en un recipient amb una mica d'aigua i deixarem que s'hidratin. Mentrestant, posarem el suc de tomàquet a escalfar lleugerament. Afegeixo una mica de sal i una mica de pebre al suc de tomàquet mentre es va escalfant. El suc de tomàquet ja està calent, escorro ara la gelatina i l'afegeixo al suc de tomàquet, que ja he parat el foc, i ho remeno ben remenat. Ara que la gelatina s'ha desfet tota, ho posaré a dintre un tàper petitet per deixar-ho refredar i que qualli. I mentre es qualla la gelatina, anem netejant les gambes, traient-los el filet aquest que tenen. I comencem a preparar el tàrtar tallant les gambetes a dauets petits. I un cop tallades les gambes anem a fer ja tota la manimenta. Començo per el suc de mitja llima, li tiro. Llavors hi tiro també unes quantes gotes de salsa picant. Vaig remenant. Una mica de pebre, una mica de sal. Hi tiraré també cibulet tallat, petit. I ara ja hi començaré a afegir la maionesa. Començo posant-hi una cullerada, remeno bé, i aquí al gust de cadascú anirem posant maionesa en funció de què ens agradi més espès. Poso una miqueta més de maionesa, remeno i també hi posaré ara una mica de ratlladura de la pell de la llima. Això també ens ho aromatitzarà. Així ens farà prou. He agafat la gelatina, que ja està ben quallada, i ara l'intentarem treure per fer uns quadradets. Al final hem acabat traient la gelatina com hem pogut i ara vaig a fer uns tacs irregulars. Els deixarem preparats. I ara ja podem començar a muntar el plat. En un motlle hi posarem el tàrtar. I als costats ho decorarem amb una mica de la nostra gelatina. Li dona molt de color, és molt fresqueta. I finalment a sobre hi posarem unes branques de cibulet. I aquí ho tenim, a punt per servir. Molt bon profit!